Soc en Jordi Novo, tinc una botiga de cortines i de tapisseria. Fem sobretot tot el que és muntatge a mida. Jo porto ara mateix 6 anys com a membre de Junta. Vaig entrar quan vam fer la constitució de Sant Benet Comerç, a l'eix d'aquí del carrer. Teníem unes certes iniciatives i unes certes inquietuds. Llavors vam entrar dintre de la Unió de Botiguers i des de llavors he sigut, ja dic, membre de la Junta. Sabem que és un repte important, però bueno, volem... És que ara mateix el meu no és una presidència personal, sinó que és una presidència de grup, d'un equip de 4 persones que assumim més aquesta presidència. Llavors és un repte per nosaltres, és un repte de continuació de la presidència que ara mateix n'hi ha, que ha fet una feina fantàstica. El propi soci d'Unió de Botiguers sigui sobretot més participatiu, que es puguin engegar totes les activitats que es puguin, més que tot perquè el que volem és atraure més client potencial de tot el que és la comarca, que veiem que potser això ho hem perdut una mica en els últims anys. Llavors el que volem és que la Unió de Botiguers sigui fins i tot com una mena d'agència de serveis per al propi botiguer, ampliar-lo això encara més, intentar fer activitats suficients com per poder atraure aquest client potencial que ho tenim a la comarca, sobretot, i que ens podia donar una empenta més gran.